Però superant aquesta dificultat hem de ser capaços, insisteixo, de fer el pas endavant. Abans ho comentava amb una roda de premsa, que nosaltres ens agrada situar aquest procés en quatre escenaris. El que en diem el dia D, el 9 de novembre, el dia que aquest país ha decidit que vol decidir lliurement, pacíficament, democràticament, i per això s'ha dotat d'una llei, una llei que aprovarem a finals de setembre, i això és molt important, una llei emanada d'un Parlament legítim i democràtic, el Parlament de Catalunya. I subratllo els dos conceptes, legítim i democràtic. Legítim perquè hi ha una majoria àmplia d'un Parlament escollit democràticament amb uns programes electorals inequívocs que van guanyar les últimes eleccions, que deien que es donaria la veu al poble de Catalunya. I evidentment en termes radicalment democràtics. Aquests són els tres conceptes que nosaltres volem posar sobre la taula, que és legalitat d'aquesta llei que aprovarà aquest Parlament, legitimitat i democràcia. I això és el que ens ha de donar la força i la potència per posar les urnes el dia 9 de novembre. Hi ha un pas en aquest procés que no és menor, gens menor, i l'Estat espanyol ho va entendre en aquest sentit. Aquest procés, en aquesta legislatura, s'inicia amb una declaració de sobirania del Parlament de Catalunya, a la qual dèiem que el Parlament de Catalunya era un subjecte sobirà, que Catalunya era sobirana. Per tant, l'únic que decideix si es posen urnes és el Parlament de Catalunya. L'únic que decideix si es posen urnes, essent coherents amb aquest principi de sobirania que va aprovar el Parlament de Catalunya i que no va passar inadvertit per part d'algú, justament els que van presentar aquell recurs d'inconstitucionalitat. Per tant, el dia D, i des d'aquesta perspectiva, tindrem urnes el 9 de novembre perquè el poble de Catalunya farà que siguin legítimes. I ara el que hem de ser capaços és de guanyar-nos no només el govern, no només el Parlament, no només la institució, les institucions, sinó el conjunt del poble de Catalunya. Hem de guanyar-nos la garantia democràtica perquè les urnes el dia 9 de novembre tinguin viabilitat internacional. Que les urnes hi càpiguen els sís i els nos. I això nosaltres estem absolutament convençuts que si fem bé les coses, si ens activem, si ens mobilitzem, aquestes urnes poden arribar amb garanties democràtiques absolutament a tots els racons del Principat de Catalunya. També parlem del D-1, que a vegades passa inadvertit, que és tot el que hem de ser capaços, aquells que volem votar, que votarem sí el 9 de novembre, per guanyar aquesta consulta, perquè la volem guanyar aquesta consulta. I per tant hem de ser capaços d'eixamplar aquesta majoria, d'explicar als catalans i catalanes allò que us deia la tercera via, que s'ha acabat aquesta etapa, que dins l'Estat espanyol nosaltres no podem garantir l'estat del benestar i que ens cal canviar d'estat per poder justament proveir, garantir l'estat del benestar, donar oportunitats als catalans i les catalanes. Després tenim el D+1, i això és molt rellevant, que és aquells elements que nosaltres hem de ser capaços d'haver construït i que estem construint. Aquest és el sentit que té l'autonomia en aquests moments, perquè en el moment que fem el pas endavant això sigui viable. Jo recordo una conversa amb Ferran Requejo que em deia, per aconseguir la independència calen dues coses, simplificava molt, evidentment. Ho vaig trobar molt interessant. Primera cosa, que hi hagi una majoria democràtica de catalans expressada amb urnes que vulguin la independència. I estem treballant per eixamplar aquesta majoria. Però segon, que en el moment que tu fas el pas endavant aguantis la posició, puguis mantenir la posició. Això és absolutament transcendent i bàsic, i això qui ho garanteix són els elements del D+1, que són aquells 18 informes del Consell Assessor per la Transició Nacional, que esdevenen un autèntic llibre blanc de la independència a Catalunya, que agafa elements que són bàsics operatius perquè aquesta voluntat del poble de Catalunya es pugui transformar en l'esdeveniment d'un nou estat. Aquest és un element bàsic. Nosaltres ho expliquem en quatre blocs diferents. Primer, la viabilitat financera del nou estat, que vol dir hisenda pròpia i que vol dir tenir la liquiditat suficient per fer front als primers mesos d'aquesta nova realitat. Reconeixement internacional, ordre interior, que no només vol dir seguretat, sinó que vol dir gestió d'infraestructures bàsiques pel país, ports, aeroports, provisions estratègiques, energia, aigua, telecomunicacions. Tots aquests són elements molt nuclears, molt importants, que només es poden construir des de l'autonomia.
I el quart bloc és la seguretat jurídica, que vol dir la successió de normes, la successió de contractes. Vol dir aquesta constitució provisional que haurem de ser capaços de fer. Tot això hi hem, no només hi hem de pensar, sinó que hi estem treballant amb la línia d'aquests informes del Consell de Transició Nacional. I la darrera part, el quart escenari, i que et vaig molt ràpid, que és el D+1+1 que diem, que és com ens imaginem el nou país, i el nou país s'ha de construir aquest nou estat sobre bases molt diferents, perquè tenim la capacitat de molts aspectes consolidar allò que hem estat capaços ja d'haver construït, d'haver fet. Les bases de l'estat del benestar a Catalunya són sòlides, el problema és que tenen una migradesa extraordinària de recursos econòmics. Però en d'altres aspectes nosaltres podem començar de zero en molts aspectes. Per exemple, amb justícia. Aquí podem començar de zero, hem de poder començar de zero, sobre bases que des de l'autonomia ja estem construint, bases vinculades amb una exigència que és radical, que és aquesta de la transparència. Aquests són els elements fonamentals sobre els quals nosaltres volem parlar. Per tant, en quin moment estem? Estem en un moment que estem aprofitant aquests mesos per eixamplar aquesta majoria pel sí-sí? Estem determinats a posar les urnes el 9 de novembre? Estem construint aquests elements del D+1 per mantenir la posició perquè això sigui viable? I en darrera instància estem imaginant com ha de ser aquest nou país. I ara acabaré només en tenim un repte important a l'11 de setembre. En molt bona mesura el 9 de novembre depèn de la gran mobilització que tinguem l'11 de setembre. I l'altre dia ho explicàvem. Per nosaltres aquest 11 de setembre té tres objectius. El primer, demostrar que no ens cansem, que com a poble no ens cansem, que hem iniciat un procés irreversible cap a la llibertat. El segon, demostrar que no ens trenquem. Demostrar que no ens trenquem, que la unitat bàsica és molt més forta que tot el soroll que es pugui anar generant. I el tercer, demostrar una cosa que en el Madrid polític li costa molt d'entendre, que això que fem no ho fem perquè ho digui un o altre, no és una quimera d'una persona concreta o d'un partit polític concret o d'una organització concreta, sinó perquè hi ha un sentiment i una voluntat molt àmpliament compartits. I per tant, ara nosaltres també ens volem conjurar, comprometre a que aquest 11 de setembre sigui una nova demostració que el gruix de la societat catalana no defalleix, que sabem que el que volem fer és molt complicat, molt difícil, que el repte és gegantí, però que els instruments que estem utilitzant són proporcionals amb aquest repte que nosaltres estem a punt d'assolir. I acabo amb una cita d'algú de fora, que la va dir en Jordi Turull, el nostre president del grup parlamentari, en el Congrés dels Diputats, el dia 8 d'abril, quan tres diputats del Parlament de Catalunya, en Joan Herrera, la Marta Rovira i el mateix Jordi Turull, van anar a defensar la llei de referèndums per poder votar de manera pactada. I va acabar citant Nelson Mandela, quan deia allò, tot sembla aparentment impossible fins que es fa. I el poble de Catalunya està determinat a fer possible la independència d'aquesta nació. Moltíssimes gràcies. Benvingut, David. Gràcies. Hem estat patint una estona, però feliçment has arribat. Et passo la paraula. Gràcies, Salvador. Gràcies i breument, disculpes. Disculpes en primera instància a totes i tots vosaltres, però també als Joseps i a la Gemma per no haver poder escoltar. M'agradat, ho intentava amb el mòbil via streaming. I per tant fer més enriquidor el debat sense cap mena de justificació, només amb vocació de transparència. Sí que dir-vos que hem matinat molt, ens hem llevat a les 6, estàvem a Barons a la 3 a Rebull, hem tingut una llarga conversa, hem sortit tranquil·lament amb temps, però al voló ens hem trobat un col·lapse a l'entrada de l'autopista de 3 quarts d'hora que ens ha impedit ser-hi aquí puntualment com volíem, però afortunadament
per posar la nota positiva, doncs, la visita obligada i afable també amb la Teresa Rebull. 2014, on som? Any zero, aquesta era la pregunta d'aquest debat compartit. Home, és obvi que estem a la 46a edició de la Universitat Catalana d'Estiu, que estem a Prada, a un altre dels Jocs Comuns dels països catalans, que en el temps, perquè la memòria sempre és antídot i la cultura també, doncs coincideix amb el 70 aniversari de l'alliberament de Perpinyà de les tropes nazis. Però és veritat que si volem dir on som, i després parlaré de seguida òbviament d'allò que avui ens congrega i ens aplega, que és el 9N, doncs som als països catalans, amb uns països catalans com ha dit en Josep, doncs, tècnicament intervinguts i hipotecat per diverses dinàmiques de poder, a una cruïlla històrica i en un context de triple crisi, no? Triple crisi nacional, socioeconòmica i democràtica. La nacional, la de poder avançar cap a l'autodeterminació, la de poder avançar cap a la democràcia, la de poder construir la independència com a millor estri democràtic per poder administrar-nos i autogovernar-nos i autodeterminar-nos, és avui a l'ordre del dia, però està íntimament lligada a la qüestió socioeconòmica i, òbviament, a la qüestió de la crisi democràtica profunda que vivim. Si baixés qualsevol extraterrestre avui i baixés al Principat, doncs veuria que som una societat també profundament desigual, amb un 25% d'atur, on el 40% dels joves que treballen tenen contractes no superior a un mes, on la precarietat i la flexibilitat està a l'ordre del dia, on l'índex d'exposició a l'exclusió i la marginació social voreja ja el 24%, són gairebé 2 milions de persones en situació de pobresa o exclusió social, amb diferents fesomies de la pobresa, l'antiga, la de sempre, la cronificada, l'estructural, i nous rostres de joves i de dones grans que se sumen a la llista de l'exclusió social. Veuríem també que tenim rècord de població presa, 18.000 persones preses als països catalans, 10.000 al Principat. Veuríem també, com s'ha dit, que som un país endeutat, tenim deute al Principat, segons la Sindicatura de Greuges, fins l'any 2108, per valor de 70.000 milions d'euros. Ens podem riure molt o poc de la marca Espanya quan parlem del model Panamà, però la línia 9 del metro ens havia de costar 3.000 milions d'euros, ens està costant 17.000 milions d'euros, el canal Segarra-Garrigues havia de costar 1.000 milions d'euros i ens està costant 2.000 milions d'euros, i l'eix transversal, la C25, havia de costar 725 milions d'euros i ens en costa 2.500 milions d'euros. Tenim un país, i aquest estiu també ha sigut notícia, on hi ha frau fiscal, 16.000 milions d'euros anuals, on òbviament també hi ha un desequilibri fiscal profundament injust, no?, que també hipoteca la possibilitat de construir un país més lliure, més ètic i més solidari. Però respecte al frau fiscal, que és obvi que l'última notícia és la de la nissaga Pujol, a mi m'agradaria recordar que en els últims 12 mesos aquells que han desfilat pels jutjats vinculats a trames de frau fiscal de casa nostra, no de Madrid ni a l'estat espanyol, que també en podem parlar de l'estat espanyol, el major defraudador fiscal de l'estat espanyol es diu Emilio Botín, 2.000 milions d'euros en un compte suís, descobert ara fa 3 anys, també va regularitzar, i jo no em consta que ningú li hagi demanat cap dimissió, però en tot cas, en els últims 12 mesos, pels tribunals de Barcelona ha passat Leo Messi, Neymar per l'Audiència Nacional, Montserrat Caballé, l'advocat, 4 cases per frau fiscal de 4 milions d'euros, el Sanahuja per 15 milions d'euros, els Carulla d'Agroaliment Gallina Blanca per 4 milions d'euros de frau fiscal a través d'una desviació a les Antilles holandeses. Si ens remuntem i ens remuntem i ens remuntem al frau fiscal anual, Núñez i Navarro hauria d'estar a la presó i no està a la presó. I està condemnat en ferm també per frau fiscal pel pitjor cas, que era el cas Hisenda, que va començar el 1991. I òbviament també, com és sabut, hi ha hagut arreu dels països catalans la metàstasi també d'un règim, no? Això no va començar el 2012 i no té res a veure amb l'independentisme, té a veure amb el règim que va néixer de la transició, amb les èlits i amb unes pràctiques de les oligarquies respectives, les catalanes, les espanyoles i segurament també les basques o aquelles nissagues valencianes que també han protagonitzat àmplies trames de corrupció.